Per arribar a Cadaxí, abans s'havia de córrer la Color Run del Corpus de la Garriga. Una cursa pels més petits de la casa que transcorre pels carrers del centre garriguenc i que, com a punt final, té una celebració a la plaça de l'Església molt especial, on els colors són els autèntics protagonistes. L'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, va ser l'encarregada de donar el tret de sortida a la festa. Bon humor, corredisses i diversió en diferents colors. Això és el Color Run de Corpus, una tradició que arrelat a la Garriga i on no només disfruten els més menuts, sinó també els adults, convertits per una estona en nens petits. Una cita ineludible si es vol gaudir en família. Ara, bueno, estic amb uns amics, estem tirant polvos d'aquests i ha sigut molt divertit fer la cursa i ha sigut molt xulo. Molt bé, com cada any, estupendo. Molt divertida, molt entretinguda i molt bé, perfecte. Cada any és igual? Sí, cada any, repetim, cada any. Està molt bé, molt bé. I mentre tothom s'empastifava a base de bé, elles a lo seu, a fer la croqueta per terra per quedar encara més empastifades. I és que l'única norma, a banda de protegir-se bé els ulls, era precisament que no hi ha normes. He tirat pel cel i li ha caigut a la Berta, la meva amiga, i ens hem començat a tirar polvos i ens hem divertit molt. Aquesta experiència ha sigut molt xula i us recomano venir. Una festa d'arrels hindús que agrada i molt a grans i petits i que converteix per uns moments la plaça de l'Església en una batalla campal de colors. I per acabar, la millor manera de fer-ho és, sens dubte, sota l'aigua, per treure tota l'empastifada i també per refrescar-se una mica, que amb aquestes temperatures no va gens malament.